Imagina que vas pel carrer prenent un refresc. Ho acabes i cerques amb la mirada una paperera. No veus cap a prop, així que decidixes tirar la llanda a terra. Espera un moment. Recordes que en el següent carrer hi ha un contenidor groc. 2 minuts més tard, la teua llanda buida està en el lloc que li correspon. Si haguera acabat en la naturalesa, eixos 2 minuts s'hagueren convertit en 200 anys, que és el que tarda una llanda de refresc a descompondre's de manera natural. Gràcies a les xicotetes decisions com aquesta, cuidem el planeta. Des d'ací, des de casa, des del teu poble. I a més, mantenim el nostre entorn net i saludable. Al carrer, a la platja, a la muntanya, pensa'l 2 vegades. Recicla.